que els dos peus s'entenen la quarta i ho fa de collons. L'Eva no ho veu clar, està molt nerviosa perquè diu que el Pome ja la liarà. Diu que no és ella qui ha de pujar dosos, segur que algú fa molt millor. La Jana l'abraça que tal com assaja, amb l'Eva mai ha tingut por. Quan li dona molt pit però passa el temps i la Janeta puja volant, alça la mà, què està passant? I a sobre d'elles dues hi ha un 4 de 8, està baixant, toca apretar, descarregar. I agafa la mà, la Jana fa estona que aguanta una llàgrima que vol marxar. Ja han acabat, ara toca noves persones i el ventre del castell que es fa. Són tal com elles, amb totes les ganes i els nervis quan toca actuar. Històries precioses que es viuen a dos i cada any un pis més alt. Aquells anys han passat, plora molts ha quedat. Aquells anys han passat, plora molts ha quedat. Molt bona nit! Avui estem a l'assaig d'Arreplegats. Tenim aquí la colla universitària, no sabem ben bé què volen portar a plaça, però bueno, som gent, estem amb il·lusió, ganes de fer castells i ganes de festa i ganes de passar-ho molt bé. Espero que passeu molt bé a les vostres cases, que disfruteu i vingueu tots el 5 de maig a la nostra diada. Gràcies a tothom.